Hola, benvinguts a programació d'entrenaments, informació, de tot. Avui anem a parlar una miqueta, avui i diumenge especialment, a partir de les 18 hores, jugant al Canet Futbol Sala de categoria Leví, que convé els partits de Lliga, que aquesta temporada dels nostres jugadors, aquesta temporada que està fent una bona temporada per a guanyar la victòria de la campionat de Lliga. Ara mateix estem a Esti, que tenim entrenaments de la categoria Leví, que esta setmana que tenim un bon partit, diumenge, ja sabeu, al pavelló municipal a les 18 hores, a Leví del Canet Futbol Sala. Convé que vagi a veure els nostres seguidors o sigui aficionats al futbol sala, al pavelló municipal d'esport. Ara mateix estem en aquest moment a entrenament del futbol sala, que els alevins que comencen a destacar molt bé la qualitat que són els nostres jugadors. 1, 2... També informació, també el senyor va molt bé perquè va guanyar partit, un partit exquisit, també les categories del sènior que convé pujar la categoria, que penso ja està quasi, falta 2 partits i convé exquisitament els resultats dels propers partits de Lliga. Que està aquí a l'illa entrenant els nostres albins. Iguala, Jata. Ahí Víctor, ves. Ven arriba ya, no se ve bien. Ara mateix, que he dit abans, tercera nacional espanyola. Tercera nacional espanyola. Primer, que estan fent un bon partit al sènior. El sènior, la categoria que convé pujar la categoria. Estem a tercera, ara volem ser a segona nacional espanyola. A veure si pugem, destaquem bé, seguríssim. Jo vaig dir a l'entrenador del futbol sala del primer equip que seguríssim guanyem la Lliga. I em penso que estem rimant l'estàtica meva, l'estàtica que jo sempre dic jo. Soc com un poquito brujete i m'agrada dir les coses ben perfectes, ben positives. Tot això és sempre el ritme que jo sempre que explico les explicacions de les categories, l'entrevista, la qualitat, el futbol sala, els nostres jugadors, sempre el resum, els nostres els cracs dels partits de la temporada. Bueno, i també que aprovecho per dir que si voleu parlar amb mi, destacar bé cada partit, cada resultat, exquisitament, ja sabeu, aquest és el moment tan important en la comunicació de diferents clubs esportius de Canet de Mar, i la base de tot és sempre comunicar els nostres equips de planter, els equips de sènior, planter els equips femenines, els equips que destaquin bé al nostre campionat de Lliga, del nostre resum de cada entrevista. Bueno, ja aquí estem en aquest moment d'entrenaments. Hem agafat un nen que vol parlar i, bueno, com te dius tu? Joel Vázquez. Aquesta setmana, diumenge, a les 18 hores, teniu partit? Sí, ens juguem la Lliga i si el guanyem, segurament pugem a Divisió d'Honor. A veure, juga diumenge al pavelló municipal d'esports de Canet de Mar. T'agradaria que, he dit abans, que guanyeu la Lliga, podeu destacar bé, podeu l'emoció que vingui a veure, que s'ompli de pavelló, que sí? Sí, m'agradaria perquè així tenim més ganes de jugar. Tu quina posició juga? A defensa. Defensa. Defensa és defensa d'equip, oi? Sí. Tu, i com fa que jugues al Canet Futbol Sala?
Des dels 6 anys. Mira, 6 anys. I ara quants tens? 11, aquest any faré 12. Mira, l'any que ve passes infantil. Sí. Escolta, que em dirà que és un cos de pa, que sigui entrenador. No, No? No. Per què? A veure, perquè aquell tomate. tractar molt bé i això. I quan el necessites, ell ja està. Has dit que no entrena bé. Què? Dic, com entrena? Bé, Ah, vale, aquell tomate. sí. Bueno, et diràs, és un cos de pa, és un xaval que porta molt temps a jugar a futbol sala, a entrenar. Diumenge, com ho veus? Digue'm com pot anar el partit. Quina emoció. Jo crec que estarà molt igualat, però jo tinc confiança de que guanyarem. Contra quin equip jugueu? Què? Contra quin equip jugueu? Contra el Racing Pineda. Ah, Racing Pineda de Mar. I seguríssim guanyarem. Jo veig aquests 3 punts a casa, a veure si l'anima i comença a destacar bé el nostre equip. I pujar? Quina categoria podem pujar? A Divisió d'Honor. Caram, estem a primera, que sí? Sí, estem a primera. Honor, vols dir divisió d'honor que pot jugar contra el Barça, Sí, contra... Indústries i el Manresa i tots aquests. Caram, a veure si agafem la onda i sisplau, tots al pavelló, animar aquest diumenge a les 18 hores, que sí, a les 18, Joel? A les 18 hores al pavelló municipal d'esports del Canet de Mar, al Canet, no Pineda, al Canet de Mar. Sisplau, veniu al pavelló a animar diumenge, com que veu a menjar o una miqueta, aneu al pavelló, sisplau, jo aniré. A veure, que també aquesta lliga que ha sigut molta, era llargota o era curta per tu? Bueno, ni molt llarga ni molt curta, però tampoc ha sigut una mica difícil, hem perdut 4 partits, però tampoc és per tant. Quin equip més punyeter has tingut la lliga? Què? Quin equip t'ha costat més? El Racing, Ah, Racing Pineda mateix seguit. sí, Això volia ser un partit exquisit, un partit guai. sí, serà molt guai. Vale, ja sabeu, al pavelló municipal diumenge a les 18 hores, a Canet de Mar, Digue'm una altra cosa, estàs a futbol sala, portes molts anys, com aneu vestits, com ho veus? Com aneu vestits? De blanc i verda. Blanc i verd. I què? Guai, Sí. Ja saps que complien 40 anys, 40? 40? És veritat, el 40. 1982. 40. Fem una festa, vinga, canyo. I bueno, digue'm també una altra cosa. Què diuen els teus amics, els teus familiars, com jugues a futbol sala? Que jugo molt bé, però que a vegades em falten ganes i sang també. És veritat, això? Sí. Vale, aquell tomate. Bueno, també, digue l'afició, que tornes a dir l'afició que vingui. Que vinguin perquè serà un partit molt divertit i molt igualat. Jo convido també que vingueu al pavelló aquest diumenge a les 18 hores, al pavelló municipal. Com esteu allà, tots reunits allà, agafats, i què esteu, i després que acabi el partit, què feu? Què dieu? Què canteu? Un dia de partit. Com es canta això? Un dia de partit, a la grada vaig anar, em vaig posar només... Ai, no me'n recordo. Que guai, no Ara passa m'acabo d'equivocar. No passa res. No passa res. Aquell tomate. Bueno, ja sabeu, ja teniu aquesta moció i ganes que acabi aquesta feina. Tinc una pilota aquí al costat que va a Cinés a buscar-la, són unos baguetes, i aquí tinc a Ivan, aquí tinc... vaya pirates que tinc aquí. Quin tacó! I bueno, també tenim la grada verda, que sí? Tu vas allà con la grada verda i a animar el Canet. Sí, sobretot el sènior. El sènior i animar, i com em diga també, tu entrenador a animar. Sí. És una passada. A vegades em diga dibuixat i diu, no sé com es canta això. L'entrenador i tot, que ja estàvem aixecant. I els jugadors, aquí tenim bona afició. Mira, sempre dic, jo me'n vaig anar al futbol, estic supercontent hasta que bé. I una última notícia. Estic supercontent al Canet Futbol Sala.
perquè som una gran família i tots som un gran equilibri d'acord. Som els millors. Què m'estaria un company, aquí esteu dient un company i, bueno, Canet Futbol Sala de 1982, que està fundat, aquesta temporada complirem 40 anys, ja sabeu, animar al Futbol Sala. A les 18 hores, pavelló municipal d'esport, a Canet de Mar aquest diumenge. A Leví, que juguem i contra Racing Pineda de Mar. Veniu al pavelló a jugar com vosaltres, a defensar els nostres colors, a animar els jugadors, a animar els nostres fills i les nostres filles, a animar aquest geni que tenen, perquè són collonuts. Moltes gràcies i bueno, fins a la pròxima setmana sabreu si hem guanyat, hem perdut o si hi ha tomate. Vinga, una abraçada a tots i a totes. Tenim el mateix a l'entrenador aquí. I te'n vas emportar una. Me'n vaig emportar una. Vale? O sigui, escolteu-me. Allà vam arribar a les 5 faltes, les 2 parts. Vale? Ens van xutar un doble. Anem anant amb cuidado amb aquestes coses. Sí? Va ser un doble. Anem anant amb cuidado amb aquestes coses. Ja està. Ja s'ha acabat. Ara, Lo único que prefieren chutar más adelante. estem sentint una cosa molt important, l'afició, les jugades, les tàctiques, els gols, el futbol sala. Un ritme molt maco, un ritme que sempre jugarem, destacarem l'afició. També una cosa molt important, la qualitat cada partit i l'emoció, el sentit humor, la tàctica, el joc que fa l'entrenador, la posició, com es col·loca. També una cosa també molt important, la il·lusió, el sentit de cada jugador i jugadora que juga, que veu, que defensa, que destaca. I també una altra cosa molt important, les famílies, les grades, la gent, l'afició i tot és això, el món de futbol sala, estimar els nostres colors i el nostre escut, estimar cada partit que juguem, sempre defensem i sempre guanyarem. Una altra cosa, a les 18 hores al pavelló municipal de Canet de Mar, ja sabeu, aquest diumenge al pavelló municipal, a Canet, tots al pavelló, a animar a Leví de l'equip d'Endirat, a animar els nostres jugadors, a animar els nostres colors, a animar la terra, el nostre camí. Canet de Mar, Mar i Muntanya. Vine al pavelló municipal d'esports de Canet de Mar. Canet Futbol Sala contra Racing Pineda a les 18 hores. Aquest diumenge al pavelló. Vine i anima. Vine, anima els nostres jugadors i equip. Moltes gràcies a tots. Aquest diumenge a les 18 hores al pavelló. Vine a animar i guanyar i marcarem i campions. Moltes gràcies, Enric Cabrera, ja sabeu, la informació d'última hora, la Canet Futbol Sala, el futbol sala, el d'esport que és líder de Canet de Mar. I sempre estarem amb els nostres aficionats, socis i sòcies i les famílies, totes, que vosaltres porteu a tu fill, a teva filla, que jugui al Canet Futbol Sala. Moltes gràcies.